Ahir es va produir un flashback a l'altra Ribagorça. Un dels fenòmens més estranys i estudiats de la física quàntica va tenir lloc a la nostra comarca. Científics del món coincideixen en que va ser un dels flashbacks més bonics del segle. Segons diuen, només es produeixen un cop cada 50 anys. El problema principal és que són molt difícils de predir. Es troba en el lloc dels fets, Cinto Boada. Així té Diana. Farà cosa d'un mes mos trobàvem al mateix puesto de la donant la notícia. La del distribuïdor del Pan Bimbo, que va ser atacat per un grup de buitres. La notícia ha estat rècord d'audiència al blog d'una altra Ribagorça. Ahir, al moment del flashback, Serafín Mantos va tornar al passat i va ser novament atacat pel grup de buitres. ¿No es así, Serafín? ¿Flashback? ¿Y eso qué es? El flashback o analepsis también es una alteración de la secuencia cronológica temporal, un retroceso al pasado, es como las películas del Tarantino. ¿Qué va? A mí los de la Bimbo me despidieron la semana pasada y esta semana he empezado a trabajar. Dios. He empezado a trabajar con la Matutano. Así que los buitres son unos cabrones. Igualmente me volvieron a acorralar. O sea, que ni flashback ni hostias. Nada de nada. ¿Usted no ha tenido ningún flashback últimamente? Flashback. Esto tiene más hambre que el perro en la Victoria Beckham. No me lo puedo creer. Es así, O sea que- es así, Serafín. Que no ha sido un flashback ni pollas. No ha sido un flashback. Cago en la madre que guapa. Es así. Hombre, no me jodas. Créetelo. Ni flashback ni hostias, ¿no? Me voy con lo mío. Serafín. Es así. O sea, que ni flashback ni hòsties. A veure, Diana, però què passa aquí? Tia, t'estimo moltíssim, però no pot ser que l'altre dia em fot un tacó la Guàrdia Civil allà a terra, bim-bam-bum, avui la tornes a cagar, que no hi ha flashback, que és veritat que l'han tornat a córrer les buitres. Tia, això és un informatiu rigorós i sèrio de la comarca. A veure, per què no te'n tornes al teu planeta i acabem ja d'una vegada? És que jo no entenc, jo flipo amb la reptiliana de los cojones. És que, macho, de veritat, La traición. ¿Qué pasa? Aita! Papal! Aita! Papal! Ez naz sekula izango, nik espero nebana, benetan. Ez gainera, hemen ezin az bizi, ez da trikitixarik, ez txakolinik, ez ebez. Amor! Eta Fermin muguruza bez, ez ebez, Aita. Bai, etorri mesedez, Aita. Relájate. Bai, ez tekesteko dirurik ekarri, zuke momiostezu dirue, eiteko teletransportazio mesedez, Aita, ezin do gehiago ya hemen. Eguan dejando, amor. Bai, bialduko estezu internetet mesedez. Dame por lo menos 2000 calas. Vale, Aita. Vale. ¡Al ataque! ¡Patacante no renao! ¡Hasta luego, Luca!